Bon dia, soc Eric Chara, el director de la estació de Port-et-Pimoens. Hi ha una freqüentació que va augmentar de quasi 15% i la neu des del començament tenim neu amb tota l'estació oberta, els 4 sectors, des del mes de novembre fins ara, i una qualitat de neu que cada dia era increïble. Encara avui tenim neu nova que arriba dins tots els sectors. Quina és la previsió per les properes setmanes i quan tancarem l'estació? La primera cosa és que cada cap de setmana tenim molts clubs socials, clubs d'esport de Toulouse, de Barcelona, per tot arreu, que arriben per fer la cursa social i tancarem el 27 de març. Encara ens queda 3 caps de setmana per finalitzar aquesta temporada. La Setmana Santa la gent tenen més la costum d'anar cap a la mar i d'altres estacions són especialitzades per fer Setmana Santa. La cosa que farem, tancarem el 27, però pot ser que s'ha de mirar més tard, al mes de maig, pot ser que farem una sorpresa. La cosa que puc dir avui sí que es confirma que serà un 6 places desembargable. Sí que pujarem més amunt, quasi a tope del sector de la mina. L'única cosa és que estem esperant les respostes de les empreses. Tenim tot a punt de començar i d'aquí un mes tindré totes les confirmacions. Si aquest nou telecadira arriba una miqueta més amunt, pràcticament a la carena, a la divisòria, sí. Ens acostem una mica a Andorra, cert? Vol dir alguna cosa, això? No vol dir només és per aprofitar de tota la muntanya del sector de la mina. Sabem que l'altra part, de l'altre costat, a la vall de Baladre, és una zona ecològica que volem guardar com un refugi per tota la natura. No irem més enllà que la cosa que fem ara. Com a mínim 8 pistes hi podem arribar, pista blava, verda i 2 vermelles, altres blaves i més que això farem una negra. Tindràs de caminar, no sé, 5 minuts i dins un canal farem per arribar dins un canal i farem la securització d'aquesta pista negra que serà una de les més espectaculars pistes negres. Sí. Cap problema, tenim tot l'espai sense fer obra, és un terreny natural de joc per fer pistes. Aquesta unió comercial, fins i tot sota un únic forfet, és real, és cert? Això serà viable ja per la propera temporada? Què ens pots explicar d'aquesta unió comercial? Que és més que una unió comercial, les 3 estacions s'ajunten per fer un staff únic i serà l'any que ve la mateixa empresa. Les 3 estacions estan ajuntades. I amb això podem tenir més de potència per fer una negociació quan comprarem pas una màquina per porter, pas una per al cambra d'asa, 3 per trio i tindrem més de potència. També els tècnics, 2 aquí, 2 a cambra d'asa, 2 a formiguera, podem fer un equip amb gent que tenen competència, que tenen especialització, un equip de 6. I és un efecte de sinergia i serà només única empresa per altres, amb una comptabilitat per cada una, però al final serà una empresa única i això sí que és segur i treballem molt per això i és un canvi totalment nou. I per l'any que ve un forfait únic, una comunicació
per al grup i après una comunicació per cada estació. L'idea és de fer una fusió amb l'idea de 3 estacions que tenen més o menys la mateixa mida, de fer 3 estacions de la mateixa mida amb una relació més amb els clients, més de proximitat amb els clients i de trobar dins cada estació del grup Trio, Cambra d'Ase, Formiguera i Porter Primorès, per exemple, un lloc per als nens com l'Iglo de Porti, trobarem el mateix forfet amb noves utilitzacions del forfet i també treballem per modernitzar cada sector i per fer noves activitats a l'estiu. Eric, el fet de que hi hagi aquesta unió comercial entre Porter, Cambra d'Ase i Formigueres significa que sortiu de Neus Catalanes o continuareu integrats en Neus Catalanes? És un altre producte. Neus Catalanes és al tope de la possibilitat d'utilització del forfet dins totes les Neus Catalanes i una mica més barat tindràs la possibilitat. N'hi ha gent que volen esquiar només dins 3 petites estacions i és un altre producte, és una complementaritat i pot ser que la gent començarà per comprar el nostre forfet de les 3 estacions i poden comprar l'altre si volen totes les estacions. No canvia res. Que s'ha de venir a aprofitar de la neu. Els de Porter Primorès, com la major part del sector, tenen una innovació extraordinària, que n'hi ha totes les condicions per fer esquí fins al final de març. I l'altra cosa que puc dir, si de cas vols venir a esquiar al mes de maig amb nosaltres, trobarem una solució. Fins ara.